De mida és molt similar a una llengua humana i pot complir una de les seves funcions. Connectat a un ordinador, aquest multisensor pot saber de quin raïm prové un most o un vi i fins i tot distingir entre algunes anyades. Es posen al damunt unes gotes. Llavors, els seus 6 sensors detecten variables com l'acidesa, el grau alcohòlic o la presència de bacteris. L'ordinador situa el vi dins la família a la qual pertany. Ja hi ha grans cellers interessats en l'aparell. La indústria del que elabora el vi que pugui estar interessada a detectar el tipus de raïm que els hi arriba dels cultivadors. Existeix el frau i això seria una forma d'evitar-ho. L'Institut Català del Vi ha col·laborat en el projecte cedint mostres de 4 tipus de raïms i de 2 anyades diferents. Feien falta per introduir uns paràmetres de referència al tastador electrònic. A mesura que se n'hi posin més, augmentaran les seves competències. Ni els enòlegs ni els sommeliers el veuen com un competidor. L'enòleg té la seva feina de camp, de decidir quan és la barema, de decidir quan fan les podes, de controlar tot el que és la vinya, que això després dona el resultat del vi. I clar, aquesta màquina analitza el que és el resultat, però tota la feina que porta darrere sembla que no la fa. I de cara a el que són els restaurants, sommeliers i demés, clar, ells aconsellen en un moment donat per un client que té una necessitat en aquest moment. Apreciacions tan subjectives com què evoca el sabor d'un vi també continuaran reservades als humans.